Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. David, què tal? El darrer dia ens vas parlar de l'origen del castellà i vam veure que es parla a molts països, si bé és cert que amb accents i amb característiques particulars. Sí, esclar, com qualsevol llengua doncs, va evolucionant, rep influències d'altres llengües, i en el cas del castellà doncs, ha passat així. A més, una llengua que es parla en un territori geogràfic tan extens, doncs és normal que allò que diuen cada terra fa sa guerra, no? I malgrat que hi ha la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola que pateixen, no? I dic pateixen, perquè les llengües són vives, no? Per la unitat de la llengua, no? I que l'espanyol no s'acabi disgregant. David Valls, lingüista. Doncs hi ha coses que se'ls escapen amb el sentit de dir que és impossible mantenir una llengua totalment uniformada a tot arreu on es parla. Això és impossible amb el castellà, amb el català i en qualsevol altra llengua. Home, depèn de quin castellà. A l'Amèrica del Sud, per exemple, sí que és cert que parlen fent servir les mateixes paraules, però sovint tenen significats diferents. Exacte. És a dir, que saps que sí que parlen o que fan servir paraules que tu coneixes, però després te n'adones que no, que falla significats diferents, però si això falla ja passa, alguna cosa amb l'entesa. Això ja passa amb el català. Imagina't que som 4 i el territori és petit, hi ha paraules que a Catalunya volen dir una cosa i a les Balears en volen dir una altra, no? I tant. Doncs... Això per no parlar del canvi de lletres, per exemple, també. Exacte. Per exemple, podríem parlar una mica l'espanyol del Carib, no? Que té unes característiques també peculiars, no? Així que avui viatgem al Carib, Anem al Carib. Va. Vinga, va. Doncs que en comptes de dir R, en diuen L, no? Diré els termes tècnics, és una lateralització de la R implosiva. No? Això passa a la Xina i a Tailàndia també, En lloc de la R diuen L. Però allò és diferent. Això se'n diu l'amdecisme, no? Que és un fenomen fonètic que consisteix a pronunciar la lletra L quan hi ha una R. El que en dius tu de la Xina és un tema que els fonemes que representem per les lletres L i R en aquests territoris no són contrastius. Tu a un japonès li dius hola o li dius hora i li sona igual, no? Però amb quins mals entesos, Sí, però amb l'àrab tu dius batata i dius patata i els sona igual, perquè el so aquest oclusiu, la B i la P, doncs no els ofereixen contrast. És el mateix so, l'únic que un és sonor i l'altre és sord, no? Doncs en aquestes zones del Carib, doncs la L i la R tenen aquest mateix efecte, no? Les confonen una amb l'altra i no són contrastives, sí, també, no els hi afecta el significat de la paraula. Això què vols dir? Que en lloc de dir calor diuen calol? Diuen calol, diuen velde, per color verd, no? Verde, no? I per fer-ho així més específic, en comptes de dir Puerto Rico, diuen Puerto Rico, no Puerto Rico, Si dius Puerto Rico és que estàs imitant un element. Puerto Rico, perquè... Sí que és complex, això. Sí, perquè aquest canvi de R per L es produeix a final de... De la síl·laba? Final de síl·laba, de síl·laba complexa, però no a inici de síl·laba, per tant, diuen rico, no diuen lico. I se sap a quines regions o països passa això, aquest fenomen? No s'acaben de posar gaire d'acord els lingüistes, no? Ni a les regions, ni exactament tampoc per què passa aquest fenomen, no? Però en principi... Us hauríem de fer un treball de camp, Sí, per provar... exacte. Això dona per un doctorat, veus? Sí, segurament algú ja l'ha fet, però en principi això abasta les costes caribenyes de Veneçuela, Colòmbia, i també hi ha altres científics que diuen que hi ha parts de Mèxic, Panamà i fins i tot l'Amèrica Central, no? A part de totes les zones del Carib, no? Però el que sí hi ha més consens d'on es fa aquest fenomen és a Cuba, Puerto Rico... Tu ho fas bé, Puerto Rico. I la República Dominicana. En aquests llocs segur que es fa. A més, a la zona del Carib també és un castellà específic, no? Que comparteix una sèrie de trets lingüístics, no?
Per exemple, a la fonètica, no? Texts fonètics, gramaticals i lèxics, no? Per exemple, què més fan allà? Doncs fan un allargament i obertura de les vocals, no? Mami, no? En comptes de dir mami, mami, i obren molt aquesta A, no? O també l'ús... Això perquè parla lent. Mami, potser és perquè parlen lent. No? Clar, tot això pot venir també, i ara jo faig hipòtesis, jo també. Del substrat. Què vol dir el substrat? De les llengües que allà abans es parlaven. Hem de pensar que molts d'aquests països, en un inici, quan van arribar a l'espanyol, va haver-hi molta gent que parlava d'altres llengües, les llengües indígenes, que es van passar a l'espanyol. Llavors aquesta gent van incorporar a l'espanyol trets distintius, no?, de les seves llengües, per dir-ho així. Eren parlants, dic malament, defectuosos del castellà. Clar, quan tu prens una llengua no la parles bé, no? I més quan són llengües tan diferents. Llavors pot ser que alguns d'aquests trets quedessin ja fossilitzats en la llengua castellana, i pot ser algunes coses d'aquestes. Clar, que si tu et diuen, per exemple, com tu estàs, diràs, aquest no parla exacte, bé. No? És una de les característiques que té el castellà d'aquella zona, no?, que és que el pronom personal, no?, el tu, no?, el posen al revés. Nosaltres diem com estàs tu, no? Doncs allà diuen com tu estàs. Clar, aquest canvi sintàctic, no?, de l'ordre dels elements en una frase pot ser degut també a alguna cosa de substrat. No ho sé jo, no ho sé. I això fa que el caribeny tingui, doncs, una entitat pròpia. Exacte, és un castellà amb una entitat pròpia, com el castellà de Mèxic, com el de Xile, com el d'Argentina, no cal dir-ho, i Paraguai. Vol dir que no és castellà, és caribeny? És a dir, que ja s'ha fet una llengua nova? Clar, aquí entraríem en política, penso jo. Escolta, això aquí és un terreny molt lliscós. Esclar, aquí això ja és política, perquè és allò, bé, el valencià és català jo o és voldria valencià. acabar la conversa, David? Però això és el valencià i el català. Què és el valencià? És català, és valencià, és una llengua separada? Això és política. El caribeny és castellà o és una llengua a part? Bé, aquí cadascú que pensi el que vulgui. Home, jo penso que, malgrat aquests canvis fonètics, no deixa de ser castellà. La intercomprensió és pràcticament total, no?, amb un nivell més o menys estàndard. Clar, si comencen a parlar amb argot i això et perds, Però hi ha teories sobre si és o no una llengua nova, jo crec si és espanyol, si és caribeny... Des del punt de vista acadèmic ningú dubta que allò és espanyol, A més, torno a insistir en la RAE, no?, la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, ja se'n cuida prou de que allò sigui espanyol i que tothom en dingui espanyol i que no hi hagi ningú que digui que allò no és espanyol. Però no hi ha l'anomenada teoria andalusista? Sí, exacte, hi ha la teoria andalusista, no?, que sí, que proposa que les veritats de l'espanyol parlades al Carib reflecteixen la preponderància dels colons andalusos i canaris a la regió, però no? I els llaços marítims, comercials, culturals, etc etc. El que estan dient és que potser aquests parlants venien d'Andalusia, no? Però ningú diu que no parlin castellà. Els andalusos diuen que parlen castellà, en principi. Jo no sé si hi ha algun andalús secessionista des d'un punt de vista lingüístic. Però els castellans, per exemple, no fan aquest canvi de R per L. Bé, a Andalusia sí, això de passar la L a R, per exemple, en comptes de dir l'último, dir último, no? És cert. Clar, però és que de fet és a l'inversa. Aquí estem parlant de que diem, en comptes de dir Puerto Rico, just a l'inversa. Puerto Rico, Puerto Rico. Els andalusos posen més R's de les que calen. En comptes de dir último, diuen último, no? Però bé, què està dient amb això? Que amb el castellà aquests canvis de L i R són possibles, en un sentit o en un altre, i que si l'andalús ho fa, potser va venir d'andalusos que ho van fer al revés, o vés a saber. És que tot això també és molt complicat de saber, i més si no hi ha registres escrits, que quan tens una cosa escrita tens la prova dels canvis, no? Clar. Però... A més, si no són canvis molt generals, no? Clar, per exemple, quan havíem parlat del programa que parlàvem del castellà, el pas de la F, no?, a la H, això ho sabem, no només perquè sabem com s'escrivia el llatí original, no?, però perquè també trobes escrits, no?, on aquella F ja desapareix i posen una H. I per què posen una H? Perquè la pronunciaven, no per res més, Els lingüistes, en aquest cas, parlant de les formes de parlar del Carib, han detectat casos minoritaris de parlants que canvien la L per la R en llocs com Puerto Rico o República Dominicana. I què vols dir amb això? Si van jugar algun paper els esclaus. Sí, esclar, aquí hi ha moltes teories, és el que deia abans una mica del substrat, hipòtesi substratista, no? Una és els parlants de les llengües natives, que poden haver influenciat, el que passa que van quedar molt en minoria. Ara, allà s'hi van portar molts esclaus, i molts, vull dir, moltíssims, fins al punt de vista que hi ha molts països d'aquests on la població majoritàriament o és mestissa o directament ja és de color, no? Haití,
Cuba, molts països d'aquests... Era on desembarcaven els esclaus que venien d'Àfrica. I la població majoritàriament és vinguda d'Àfrica, per això són de color tota aquesta gent, no? Llavors, aquesta gent venien d'Àfrica i parlaven llengües africanes, com és obvi. Està clar. Fixa't que fins i tot a la costa de Guatemala, Honduras, etc hi ha els garífones, que són descendents directes d'esclaus i que encara conserven la llengua africana, que és una barreja de llengües d'allò, que encara es parla. Però en aquests països és molt probable també que aquests esclaus, clar, es van incorporar a la llengua castellana, la van aprendre com la van aprendre, no la van aprendre precisament a l'escola i de bon grat, sinó la van aprendre de males maneres, i van incorporar sons i característiques de les seves llengües. Podria ser que alguna d'aquestes llengües tingués un problema també, un problema, ho dic malament, però tingués alguna cosa amb les R's i amb les L's, com fem la broma al xinès, no? I que hi hagués aquests petits canvis i aquestes confusions. Clar, és que hi havia d'haver una influència brutal, perquè només a Cuba, per exemple, hi van traslladar, es calcula, 750.000 esclaus. Sí. En menys d'un segle. En menys d'un segle, clar, és el 40% de la població, per això tu te'n vas a Cuba i tots són mestissos, mulatos, no sé com n'hem de dir, Quina barbaritat, En temes racistes no vull entrar, vull dir, però la gent ja ens entén. Sí, esclar, és una barbaritat, sí. Però tota aquesta amalgama de poblacions vingudes de diversos llocs del món amb les seves llengües, doncs han creat aquest castellà. El castellà va predominar, la gent es va incorporar al castellà, però aquest castellà no ha quedat immune a les influències d'aquestes llengües que parlava la gent, les llengües autòctones, llengües vingudes d'Àfrica, però és que tu te'n vas a Argentina i tens un munt d'italianismes, no? Perquè la meitat de la població, dic la meitat, no ho sé, provenen d'Itàlia, no? Escolta'm, i hem començat parlant del l'abdecisme. Aquesta és una característica, una forma de parlar, per dir-ho d'una altra manera, força estigmatitzada, no? De les classes populars, i que no s'accepta gaire des de la norma culta. No, és una forma que es considera bastant vulgar, col·loquial de parlar, però en els àmbits cultes, les classes altes, diguéssim, mitjanes i altes d'aquests països, no? Doncs no és una forma acceptada, la gent no ho fa. I evidentment amb un registre escrit no s'accepta, no? Escriure Puerto Rico no està acceptat i bé, és una cosa que ha quedat per les classes populars. Tot i que no s'ha de subestimar mai la pressió de les classes populars del carrer, perquè al final són les que fan canviar. Exacte, són les que fan... Bé, llengües, tens processos d'un cantó i d'un altre, Tens processos de que la burgesia, les classes altes han fet canviar la llengua al poble. Per exemple, el cas de l'anglès, van ser la burgesia que va agafar el francès, no? I aquest vocabulari del francès va passar a l'anglès de tothom. Gràcies al francès, doncs l'anglès és fàcil per nosaltres, encara que hi hagi gent que no li sembli que sigui fàcil. Però també hi ha molts casos en què la llengua, diguéssim, acaba cedint a la pressió del poble. Bé, la llengua no, les classes altes no acaben cedint a la pressió del poble i de les classes baixes, i tothom acaba parlant doncs, igual, i aquestes característiques s'acaben incorporant a la llengua estàndard i s'acaba escrivint d'aquesta manera. Al final, el que parlem ara, aquest llatí vulgar, és una cessió de les classes populars al llatí clàssic, si no encara estaríem amb el llatí clàssic i estaríem estudiant el llatí clàssic, no? El català és l'èxit, diguéssim, no, de les classes populars i del llatí mal parlat, no? Que ha esdevingut una llengua de culte, una acadèmia que el regula, etc. Però això és si ara ens sentís un romà de fa 2.000 anys... Es posa mans al cap i perquè esteu parlant. I tant. Això vol dir que d'aquí uns anys direm Puerto Rico? Podria ser. Vés a saber, no? Bé, si ells decideixen dir-ho així i incorporar-ho al diccionari i a la gramàtica, doncs dir Puerto Rico no serà un vulgarisme, sinó que ho podràs escriure i tot. Podràs posar una carta, qui encara escrigui cartes, oi? I a l'adreça posar Puerto Rico. David Valls, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Fins aviat. Adéu. Els viatgers de la Gran Anaconda.